El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. És veritat que la direcció del partit no vol que Josep Lluís Carod Rovira sigui més a les llistes d'Esquerra Republicana ni en cap futur govern? Això diu el diari que va passar amb un dinar dimecres passat, un dinar secret, que no devia ser-ho tant, però com s'ho va prendre el senyor Carod? Pel que jo sé, com comprendrà, jo no hi era, no tinc la immediació, així que hem d'haver copsat, diguem, l'estat d'ànim o l'actitud de Carod Rovira, però jo tinc la impressió, pel que sé, que va ser un dinar molt cordial i que va anar francament bé. D'altra banda, deixi'm dir que, més enllà de la notícia que avui apareix en un mitjà de comunicació, això no s'ha de veure com una cosa extraordinària. Escolti'm, fa uns mesos, i això es va fer amb la publicitat convenient, perquè va aparèixer a tots els mitjans, es va fer en un acte públic. Carod Rovira va fer, no sé si un pas enrere, però un pas al costat segur, donant relleu a Joan Puigcercós, i per tant això s'ha de veure com un fet natural. Josep Lluís Carod Rovira, que és una persona que té evidentment molt encara a fer en la política catalana, i Esquerra Republicana doncs ha estat durant 16-17 anys doncs una persona en primera línia de la política catalana, i encara ho pot fer amb moltes tasques. I en què està pensant? En quines està pensant? Doncs primer, escolti, falta un any per les eleccions. En segon lloc, caldrà veure, diguem, quina és la voluntat que expressa el poble de Catalunya a les urnes, i per respecte a això, crec que no és normal haver de parlar ni d'aliances, ni de pactes, ni de si hem de ser el govern o no. Se'm sembla fins i tot talment com si ens volguéssim repartir el poder. Escolti'm, ara sentia un moment a la tertúlia en Salvador Cardús que parlava de la desafecció i pel fet que hi ha una alcaldessa fantasma conera, no?, d'un altre, del Partit Popular, sí, no? Sí, sí, sí. Doncs, igual que això, creguem que tampoc ajudem al crèdit de la política si ara comencem aquí, amb una ràdio, abans, un any abans de les eleccions, a dir que Esquerra Republicana, si governa o si mana, donarà un càrrec a no sé qui. Escolti'm, primer, que la gent parli, que vagi a votar, que es faci un govern, que en definitiva doncs hi hagi unes responsabilitats, i a partir d'aquí, escolti'm, nosaltres tenim feina al partit, jo a Madrid, Joan Puigcercós al Parlament, cada dia hem de fer la nostra feina, quan arriben les fites, que són les eleccions, doncs escolti'm, doncs a partir d'aquí, si hi ha responsabilitats a decidir, doncs es prenen, i en el seu moment es farà. A més, crec que faríem un flac favor al crèdit de la política si jo ara comencés a especular obertament que donarem un càrrec a un altre. Això no funciona així. Sí, sí. Crec que no faríem cap bé, no? Senyor Ridao, moltíssimes gràcies per atendre el matí de Catalunya Ràdio. Molt bé, doncs gràcies a vostès. Molt bon dia. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.